animará a crear un estil a partir del estil que hem creat de títol pàgina. Per això prenem F11 o pulsem el botó estils i formatació. Botó a la dreta sobre l'estil del que volem crear un nou. Fiquem nou. Vegem que aquest estil va estar passat en títol pàgina i es dirà títol pàgina 2. Molt bé. Estil següent, per exemple, anem a dir-li que siga el cos del text. Perdó. Exacte. I bé, això, com vegem, té les mateixes característiques que l'estil títol de pàgina. Una cosa que anem a canviar així va ser el tamany. Anem a ficar-li, per exemple, 18 punts. I després el color, que anem a canviar-li a un color, per exemple, a un verd 6. Vale? Molt bé. Doncs ara, per exemple, si apliquem aquest estil, vegem que ha canviat el tamany i... Molt bé.